Dissabte passat va tindre lloc la presentació de la falla antic Molí Les Casetes de l'Eliana, amb la fallera major María José Fuentes y Lozano, la fallera major infantil Mónica García y Leal y el president infantil Adrián Vallagón y Pérez. Per a vosaltres, què significa ser representants de la vostra falla? Molt orgullós de mi, perquè espero estar a l'altura amb tots. No sé què dir. Què t'ha dit la teua mare? Pues que no tenga nervios, que lo voy a hacer muy bien y que bueno eso, que lo intente. Que pot ser un dels dies més feliços de la meva vida i estic així gràcies a la falla del Molí, que em va elegir com a la vostra fallera major infantil. Les dono les gràcies y confío en representarles como merecen. Representar a mi comisión, que son unas familias estupendas, que los quiero mucho, y significa vivir la fiesta desde el corazón. Y si sale algo mal, pues levantaremos la cabeza hacia arriba, porque el Molí hace siempre eso.